Obrim bloc polític parlant del COPATE, el Consorci de Polítiques Ambientals de les Terres de l'Ebre, qui ha encarregat un informe a la Universitat Rovira i Virgili per tal de modificar els seus estatuts. D'aquesta manera volen ampliar competències més enllà de les polítiques ambientals. La Càtedra d'Estudis Jurídics Locals ha emès un dictamen que, entre les modificacions proposades, inclou el canvi de nom de l'organisme, que passaria a anomenar-se Consorci Intercomarcal de les Terres de l'Ebre, o CITE, que és la seva abreviatura. El COPATE està presentant ara la proposta als consells d'alcaldes de les quatre comarques perquè els ajuntaments puguin presentar-hi esmenes. Així ho ha explicat el president d'aquest temps, Xavier Faura, a l'espai de l'entrevista d'aquesta casa. Estem en aquella fase on demanem a la gent que, tant a l'àmbit polític municipal com als diferents partits polítics, que ens diguin les esmenes o propostes o millores que tenen d'aquests estatuts. La idea és això, acabar-ho aprovant per una àmplia majoria i tindre un element al territori que pugui assimilar al Consell General de la Vall d'Aran. Les Terres de l'Ebre tenim una singularitat substancialment diferent que la part nord de la província de Tarragona. Per tant, aprofitem aquesta singularitat, si m'ho permet, tirem d'orgull ebrenc i, per tant, reivindiquem-nos i anem a buscar polítiques que ens permetin dinamitzar el territori.